Steve ya no trató de dirigirse a la puerta. Optó por sentarse en la cama, más y más agotado por lo insólito de la situación. Gluck movió sus 3 piernas hacia él y se quedó delante, a un par de pasos. Le estudiaba externamente, igual que antes lo había hecho internamente. No iba a delatarte, dijo el chico, ya lo sé. Antes me salvaste la vida. Tuve que hacerlo o ese monstruo que llamáis coche te habría aplastado. La verdad es que ha sido muy rápido todo y apenas si he tenido tiempo de reaccionar de otra forma. También he interpretado que los hombres que iban dentro eran delincuentes, según vuestro código ético, así que era mejor tu vida que la suya. Hola, què tal? Fa temps que no em veieu per aquí al canal. Avui m'he decidit a comentar-vos aquest llibre que es diu El día que Gluck llegó a la Tierra, de Jordi Sierra i Fabra. No us comento res de l'autor perquè potser és un autor que ja el coneixeu tots. Ha escrit moltíssimes novel·les juvenils, algunes les hem comentat aquí en aquest canal, i el llibre és un llibre de ciència-ficció i que primer em va estranyar perquè ell, l'autor, va escriure el mateix any 2 llibres de ciència-ficció. Un és aquest, L'extraordinari enginy parlant del professor Palermo, i l'altre és el que us presento avui. Ja havia llegit el primer i em va agradar força i em va estranyar que tornés a escriure un altre llibre de ciència-ficció molt similar, un extraterrestre que arriba a la Terra i que ha de tornar al seu planeta. Però us diré que m'ha agradat força i ara us comento per què. Doncs bé, m'ha agradat força perquè el llibre és un homenatge a un personatge famós i real i m'agradaria que el llegíssiu tal com l'he llegit jo. Sense conèixer el personatge no sabia res de la biografia del personatge, sense haver llegit cap crítica i sobretot no llegiu al final del llibre perquè l'autor desvella el personatge sobretot a l'última frase del llibre. I per tant és ideal llegir-lo sense saber res i descobrir el personatge al final, encara que l'escriptor, el Jordi Sierra i Fabra, va donant pistes de qui és el personatge, però realment la gràcia està en descobrir-ho al final. De què ens parla el llibre? Doncs l'argument és molt senzill, és un llibre d'aventures, de ciència-ficció, un extraterrestre que arriba a la Terra, és un nen i salva la vida d'un altre nen, l'Steve, que viu als Estats Units a la dècada dels anys 60 i que li salva la vida i, per tant, l'Steve l'ajuda a tornar al seu planeta. Tot això, l'acció transcorre en pràcticament un dia o 2. Gluck, l'extraterrestre, en agraïment a això, li fa un regal que l'Steve serà molt valuós per ell perquè serà per a tota la vida. Doncs bé, és un llibre que m'ha agradat força perquè és ideal per a les edats de 6è de primària i 2è d'ESO. Té un llenguatge molt planer, és d'aventura, ciència-ficció i que, a més, ens dona per parlar del futur, de l'avenç de les noves tecnologies, de qui és el personatge misteriós i, per tant, l'he trobat ideal per treballar tant en una biblioteca com una classe. Fins aquí, espero que us agradi, igual que m'ha agradat a mi.